En algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Donem la nostra més cordial benvinguda als que esteu escoltant-nos en aquest moment. La vida no sempre ens tracta de la manera que nosaltres teníem prevista. Apareixen circumstàncies i persones que ens alegren i circumstàncies i persones que posen al nostre horitzó la tristesa i el dolor. Soc Alicia Catalán. En aquest espai de ràdio desitjo compartir amb vosaltres una experiència de la meva vida que no puc qualificar com la més agradable. I no vull fer-ho per entristir-vos, si més no, perquè junts ens ajudem a descansar al replà de l'escala de la vida. Desitjo compartir amb vosaltres la manera en què vaig poder superar una pèrdua irreparable, com vaig poder realitzar el dol més dolorós de la meva vida i com vaig poder descobrir que darrere els finestrons que aquesta experiència va tancar a la meva finestra vital hi ha lluminositat i un futur prometedor. M'agradaria que aquest programa fos un transmissor d'ànim i orientacions per a totes aquelles persones que han tingut la pèrdua d'un espòs, una dona o un ésser estimat, com m'ha passat a mi, perquè el dol que hem hagut de travessar el pugueu fer de manera positiva i edificant, tot i que estigueu en el pitjor moment. M'agradaria que trobeu en aquest programa una persona que us entén. Jo vaig perdre el meu marit. He passat per una experiència dolorosa. Per a mi, la més dolorosa de la meva vida. Però he pogut obrir els finestrons i descobrir el futur que hi ha darrere la finestra. Per això, m'he decidit a compartir amb tu la meva experiència, desitjant que et sigui útil en la teva. Sé com aquest dolor esgarrapa la nostra ànima, com pesa el sentiment, com arrossega cap a terra. He buscat professionals de la psicologia i l'assessorament emocional perquè m'acompanyin i ens puguin ajudar a obrir la teva finestra. I entre tots, poder trobar el camí cap a un futur prometedor i ple de vida. Per començar el nostre intercanvi, m'agradaria comentar-vos dues coses. Quan perds aquest ésser estimat, canvies d'estat. Fins al moment en què va morir el meu marit, jo estava casada. A partir del moment en què va morir, vaig passar a ser vídua. Aquesta és la paraula amb la qual a partir d'ara se t'anomenarà. En la nostra ment es produeix un xoc al trobar-te amb aquesta paraula. Al principi l'impacte és terrible. Les primeres vegades que amb aquesta paraula se t'anomena et paralitza, t'omple d'estupor i d'una gran tristesa. Hi ha moments en què fins i tot et desorienta, ja que és a tu, sí, a tu, a qui s'estan dirigint. Has sentit moltes vegades aquest qualificatiu aplicat a una altra persona. Fins i tot tu mateix o tu mateixa ho has fet servir en alguna ocasió. La vídua de, el viudo de... Però ara ho ets tu. És a tu a qui li diuen vídua o vídua. El segon aspecte que vull esmentar és la tristesa que segueix a la mort d'algú tan proper i estimat. És l'experiència emocional més profunda de totes. La separació, el trencament d'una relació tan íntima i personal com és la del matrimoni o la parella, on les personalitats de cada membre s'han fusionat en una sola. Estem tristos i plorem, perquè no només hem perdut el company, amb ell m'he perdut també a mi mateixa. I portar endavant aquesta separació constitueix la tasca més dura amb la qual ens hem d'enfrontar. Aquesta tasca forma part d'un procés al que coneixem com a dol. Tot i que sempre han existit paraules per descriure'l i consells per superar-lo, cadascun i cadascuna de nosaltres ha de viure-ho a la seva manera, amb el seu temps i portar endavant el seu propi comiat. Vull parlar-te del que pots experimentar des del moment en què un no es pot creure el que ha passat fins que arribes a acceptar finalment la separació. Hi ha persones que ens poden arribar a dir que han aconseguit que el dol sigui un procés amb el qual arribes a conviure de forma amistosa. En tots els problemes que se'ns presenten a la vida, podem prendre dues aptituds. La primera,
esperar massa de nosaltres mateixos i pensar que resoldrem qualsevol problema nosaltres sols, sense necessitar ajuda. O, per contrari, tenir molt poca confiança en nosaltres mateixos, valorar-nos molt poc, tenir molt poca fe en les nostres actuacions i pensar que no podrem superar el que estem vivint. Però et vull dir que ni una cosa ni l'altra són convenients i em permeto suggerir-te que només siguis amable amb tu. Que no et censuris ni et desesperis per no anar més de pressa. Només espera, dona't un temps. Si ets creient, espera en Déu. No subestimis el teu futur. Si no ho ets, espera, dona't un temps. Encara que et sembli mentida, has de fer i podràs fer moltes coses encara. Tu pots pensar que amb aquesta separació se t'han assecat les fonts que alimentaven el riu de la teva vida. Però no. Aquests rius tornaran a tenir aigua cristal·lina, aigua de vida amb la qual apaguis la set del teu propi cor i el dels altres. Estimat amic o amiga que m'estàs escoltant, et convido que ens acompanyis en els propers programes i junts descobrirem la fórmula per trobar de nou aquesta dona o aquest home que sempre has estat i que ara el dolor ha amagat en la foscor. Avui li ha demanat a la Carol que ens acompanyés i amb l'amabilitat que la caracteritza ha vingut a estar amb nosaltres. Ella és llicenciada en psicologia i consellera personal. Benvinguda. Gràcies. Ajuda'ns a entendre el dol delimitant la forma en què podem definir-lo. Bé, segons l'Associació Internacional del Dolor, es defineix com una experiència sensorial desagradable associada a una lesió tissular real o potencial. Però ja ningú limita la definició del dolor als efectes de lesions. Per això, aquesta definició va ser revisada i avui es parla del dolor com una experiència emocional i subjectiva i sensorial desagradable com a dany potencial o total de teixits. I encara així, aquesta definició no es resulta satisfactòria per a tots. Sempre s'ha dit que el temps cura les ferides. En la meva experiència, he sentit que això costa. Parla'ns del procés que segueix el dol i si hi ha diferents tipus de dol. Efectivament, com bé has dit, això és un procés mental que passa per etapes com som. El xoc, que és la primera impressió de la situació, la negació, que és quan no t'ho creus, la protesta, que és quan sents la ràbia i preguntes per què a mi? Per què em passa això? La tristor i la pena, que és quan entens que ja ha passat, quan ets conscient de què està passant, i finalment l'última etapa és l'acceptació de la realitat. Com creus que podem sortir del dol amb les cicatrius ben curades? Justament curant bé les ferides, és a dir, fer front real a la situació. Algunes persones agafen el camí d'evitar la situació, altres fan veure que fan front però no ho fan, i altres realment fan front. Què vol dir fer front? Doncs donar-se un temps per poder superar el moment amb tot el que suposa. Emoció, pensament, conducta... Donar-se un temps per curar-se en tots els àmbits, a nivell emocional, a nivell físic, i després d'això fer front a la realitat, com és continuar en la vida quotidiana, de manera tranquil·la, sabent que hem viscut un moment difícil, però que està en procés de millora. Gràcies, Carol, per aquestes orientacions professionals. T'esperem en un proper programa. Tots hem viscut l'adolescència, la joventut, la paternitat o altres moments de la vida i cada un ho hem sentit de forma diferent. La viduïtat és un altre cicle de la vida. La nostra situació de vidus o vídues ens ha de portar a unir les nostres mans a altres persones que estan passant el mateix que nosaltres, que han sentit la nostra circumstància abans o després. Donar i buscar ajuda, solidaritat, amistat, és una cosa que no ens ha de causar cap inconvenient. Molts de nosaltres estem desitjant ajudar. Et repeteixo, amic o amiga,
Comença per ser amable amb tu. Cuida't molt. Reforça la teva salut. Mantingues l'esperança i recorda. Jesús t'entén. Crida'l. T'escoltarà. Ell també va plorar al seu amic Llàtzer. El seu compassiu cor posarà en la teva ment el consol que només ell sap donar. Posa la prova. En el proper programa intentaré explicar-vos com encara la viduïtat. Us espero. Fins aviat. Si has tingut una pèrdua que ha estripat el teu cor, volem acostar-nos a tu perquè compartim les nostres experiències. Et convidem a acostar-nos a Malícia Catalana, a la finestra del futur, per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.